Marie Curie, la dona que brillava més que el wifi. Has deixat mai les claus a la nevera? O has entrat en una habitació i t'has oblidat completament de què hi anaves a fer? Doncs imagina't ser tan intel·ligent que guanyes 2 premis Nobel i encara trobes temps per revolucionar la ciència. Avui parlarem de Marie Curie, una dona que va canviar el món per sempre i que, sincerament, tenia més energia que tots nosaltres un dilluns al matí després de 3 cafès. Quan pensem en grans genis de la història, sovint ens venen al cap homes amb cabells despentinats, bigotis extravagants i una mirada que fa 3 dies que no dormo. Però avui la protagonista és Marie Curie. Va néixer l'any 1867 a Varsòvia i des de ben petita destacava per una cosa molt simple. Era una autèntica màquina d'aprendre. Mentre altres nens preguntaven quan era l'hora del pati, ella probablement preguntava si podien afegir una mica més de matemàtiques a l'horari. La seva família no era rica i estudiar no era gent fàcil, però Marie tenia una qualitat que comparteixen moltes persones extraordinàries. Quan algú li deia això és impossible, ella ho tenia com accepto el repte. De fet, a la seva època, les dones tenien moltes dificultats per anar a la universitat, una idea bastant absurda si ho penses bé. És com si avui et diguessin pots veure vídeos de gatets a internet, però no pots estudiar física. No té gaire sentit. Per això va treballar durant anys per estalviar diners. Imagina't una conversa normal amb ella. Marie, què faràs avui? Estudiar. I demà? Estudiar. I al cap de setmana estudiar una mica més. I per relaxar-te, canviar de llibre. Finalment va aconseguir anar a estudiar a París. I aquí és on la història es posa interessant. A París vivia amb molt pocs recursos. De vegades gairebé no tenia diners per menjar. Jo em salto un esmorzar i al cap d'una hora ja estic negociant amb una màquina expendedora. Ella, en canvi, continuava estudiant com si res. Probablement, si hagués existit Netflix, seria l'única persona del planeta que pagaria la subscripció per veure documentals de física quàntica abans d'anar a dormir. Un dia va conèixer Pierre Curie, un altre científic brillant. Ara bé, jo sempre m'he preguntat com devia ser una cita entre 2 científics. T'agraden les estrelles? Sí. I les fórmules matemàtiques? Encara més. Perfecte, crec que estem fets l'un per l'altre. Es van casar i van començar a treballar junts en investigacions que acabarien canviant la història de la ciència. En aquell moment hi havia un fenomen molt misteriós que ningú entenia gaire bé, la radioactivitat. Només el nom ja sembla el poder secret d'un superheroi. Marie va començar a investigar aquest fenomen i va descobrir 2 nous elements químics. 2. Jo encara em sorprenc quan descobreixo una funció nova al meu telèfon mòbil. Els va anomenar poloni, en honor de la seva terra natal, Polònia i radi. Ara arriba una de les parts més surrealistes de tota la història. En aquella època ningú coneixia realment els perills de la radioactivitat, així que alguns científics manipulaven materials radioactius amb una qualitat espectacular. Bàsicament, era alguna cosa així. Això brilla molt. És segur? No ho sabem. Fantàstic, posa-ho damunt de la taula. Avui en dia, si deixes una ampolla d'aigua sense etiqueta en un laboratori, apareixen 15 protocols de seguretat. En aquella època veien coses brillants i pensaven, quina meravella. L'any 1903 va guanyar el Premi Nobel de Física juntament amb Pierre Curie i Henry Becquerel. I aquí molta gent ja s'hauria relaxat. Un Nobel, missió completa. Però Marie Curie no era molta gent. Uns anys després va guanyar un segon Premi Nobel, aquesta vegada de Química. Sí, 2 premis Nobel. Jo encara celebro quan recordo correctament una contrasenya a la primera. A més, va ser la primera persona de la història a guanyar 2 Nobel en disciplines científiques diferents. És una d'aquelles dades que fan que qualsevol currículum sembli una nota escrita en un tovalló. Però la seva vida no va ser només
èxits. Va haver de suportar crítiques constants, prejudicis i persones que pensaven que una dona no podia destacar en la ciència. I aquí és on la seva història es fa encara més admirable, perquè no només era intel·ligent, no només era treballadora, també era increïblement persistent. Quan trobava un obstacle, no es rendia, continuava avançant. Durant la Primera Guerra Mundial va ajudar a desenvolupar unitats mòbils de raigs X perquè els metges poguessin diagnosticar ferides als soldats. És a dir, mentre el món estava immers en un conflicte enorme, ella buscava maneres d'ajudar a la gent amb la ciència. I això és bastant impressionant. De fet, moltes de les tecnologies i coneixements que tenim avui sobre la radioactivitat, la medicina i la física moderna existeixen gràcies a la feina que ella va iniciar. I tot això sense internet, sense Google, sense vídeos explicatius, sense fòrums, sense poder escriure una pregunta i obtenir una resposta en segons. Si tenia un dubte, l'havia de resoldre ella mateixa, un nivell de dificultat que avui sembla gairebé ciència-ficció. Per això Marie Curie continua sent una figura tan important, no només perquè va fer descobriments extraordinaris, sinó perquè va demostrar que la curiositat, l'esforç i la perseverança poden canviar el món. Pensis que una tasca és complicada, recorda aquesta dona que va començar amb molts pocs recursos, va superar obstacles enormes i va acabar convertint-se en una de les científiques més importants de tota la història. I sincerament, després d'escoltar la seva història, crec que tots tenim una excusa menys per deixar les coses per demà. Si t'agrada aquest vídeo, subscriu-te al canal, deixa un like i ens veiem al pròxim vídeo.